Vale. Vale. Menos mal que no chismes, Bok. ¡Sí! Gracias. Ara et donen més blocs, no? Ja, yeah, sí. Uah. Com és? Tants? Sí, bé. De puta. Joder, no em matis. Oh. Té una doble, farà una doble. Sí! Dos blocs. Em va molt lag, no puc... No, és broma, és broma. Oh, merda. Com no. Pot ser que tinguis tanta vida? Lola, els blocs s'han anat cap allà. Perquè... no m'ha... no tinc... Ah, vale. És que m'han... What the... Fuck, em va molt lag, eh? Em va molt lag, what the... Trampós, dios, em va molt lag. Trampós no. Ja, ja sé que no ets un trampós, però és que em va molt lag i... Joder, és que treus vida amb un... Treus, em treus tota la vida amb un cop. Pues tu no m'ataquis perquè així no et trauré vida. Ja està. Però quina habilitat tan boja tens? És que és èpic. És l'habilitat boja, saps? Ja però what the fuck, jo? Jo al·lucino, saps? Gràcies. Que moris! Merda. És que tenia poquíssima vida. Bueno, com a mínim he ficat 4 blocs, 4-1. Pues no és normal. Que no és normal, què? What the? Home, gràcies. Al final... Ah, vale, la puta merda habilitat de lluita de boig. Sí. Bueno, sí. Toma, tinc 3 blocs. M'he agafat vampir, és que és un burro. No! Saps que el vampir no fa gaire efecte? Per això no, no fa res. No fa, ja, res. No fa res. I em va molt lag, és que no puc fer res, no puc agafar ni els blocs. Gràcies. Buah, m'has tret 4 cors ja amb un cop, és que no és normal això. Tenies poquíssima vida. Ara no es poden agafar objectes del terra. Uau. Perdó, lluita, te vaig. Va, quants blocs en el mapa? Un cor i mig, un cor i mig! He baixat moltíssima vida, no? Suposo. What? No, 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 no! What the fuck is that? Home! Resta! Tinc per fotre jo aquest. Oh, gràcies, gràcies! Hòstia, però quanta vida fots, tu? No m'has tret ni un cor. Clar, perquè ets un hacker. Tu, hacker. Ei, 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 ei. On vas, tu? L'he ficat. Quina merda. Uah, és que és increïble, això. 5 a 3. 5 a 3, ja, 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 ja. 5 a 3, és impossible. Està passant, em va molt lag, tio. Ja, ja, és que em va molt lag, saps? Tio, ja, és que em va molt lag. Ja tinc una banda completada, saps? Ara sí, això no acaba... Ja, ja, és que va molt lag, saps? És una cosa... Una cosa molt rara, saps? És una cosa tan rara que no la veig ni jo, saps? Mor, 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 mor! Que moris! Joder, i a sobre t'empento cap al lloc enemic. Que és impossible, això. Increïble, no impossible, increïble. Quan t'he tret amb aquella fletxa? És millor quan et donen els objectes del terra.
What? Què lag? No em podia moure. Què dius? Què dius? Si ara em... Toma. Bueno, mira, mira, diu. What the... Vale. What the... Fuck? Fuck you. Sí, no, no puc jugar. No, no. Ah, tiro redstone perquè no em matis. Merda, he tirat tot el meu redstone. Gràcies. Joder. Gràcies. Ara et faràs el... El cubito. El guia, el cubito, no, el cubito. Tío. No! Jo que tenia tres blocs. Tres blocs. Wow. Uah, que bonic. Uah, te'n va molt lagazo, tio. És que em va extreme lag, extreme. What the fuck? Ja puc ficar bloc, és que... Merda, ja tens molts blocs. Tinc tres. Joder! Ja he perdut. I ara em mates i l'he cagat. I molt. Joder, però ara tens poquíssima vida. No ho pensis. Em queden dos blocs de ficats i empat. I tres per... Ja t'he vist el bloc a la mà. Ja, i què? És molt fàcil d'aconseguir blocs aquí. Gràcies. El que m'agradaria és que m'agafés com tu, o sigui, els tres blocs. Vale, l'he cagat, he mort. He perdut. He perdut, joder, tio. Només tinc un bloc. Joder, tio, és una merda que tenia 13 i 0 blocs. Tenia 13 de redstone. No 13 blocs, perquè seria un muntó. He vist el bloc. És fora, me'l fiques, eh? T'he de matar. What? M'has tret una vida amb un cop. Una vida amb un cop. Vale, que sí, una vida amb un cop, que sí. No, és que és èpic, això. És que és èpic! Èpic! És super, ultra, mega, hiper, mega... Saps que he tirat un bloc a fora del mapa? He tirat un bloc a fora del mapa. Vale, que sí, que sí! Merda! Vés-te'n, caquetes, toma! Que toma què? Toma, toma, toma pregunta. Ho saps que està tot el mapa ple de redstone? Sí. No, em mates amb un cop. Em piques un cop i em mates. Bueno, dos cops. Ara sí em mato. Tio, va, deixa'm posar-te un bloc. Què conyo? T'he de deixar jo. Anem en pat, jo. What? Que tenia tota la vida. Bueno, quasi tota la vida. I jo també. I m'has matat. Uah! Vaig guanyant. Ja, però per un... Tio, va, ara no m'ataquis i deixa guanyar, va. Sí, venga. Et deixaré guanyar un Redstone Wars. Claro. Típic. Et deixo guanyar un Redstone Wars. No, però és que és una merda que no se'm construeixin els blocs. Tu se't construeixen automàticament? Eh? No, què va? Automàticament, vull dir, o sigui, se't fan els blocs. Sí, sí, no ho fan, no ho fan, no passa. A mi, molt poques vegades. Què dius? I a mi cada vegada? A mi no, és que necessito 13 de redstone per tenir un bloc. I se'm gasten tots. Em queda un. Ja.
Vale, aquesta la guanyo. Segur. Però pot ser que no. Merda, espera, que m'han escrit un missatge per Skype. I per què dius espera si m'estaves atacant? Perquè m'estaves atacant tu també. T'he guanyat. Jo ja m'has guanyat. Vull veure l'explosió. Que no es veu, no es veu. Veus? Ja. 21